Bé, i com ho faig per donar-me d'alta al sistema i que em permeti fer modificacions dels meus capítols, afegir comentaris en capítols d'altres i, en definitiva, crear els meus propis capítols que formaran els meus manuals? Doncs molt senzill. Tan senzill com anar a la pàgina principal de Light Manual i introduir el meu nom d'usuari i la meva contrasenya i fer-li clic al botó d'entrar. D'aquesta manera el sistema ens reconeix i ens permetrà fer les operacions que hem estat veient abans. Si no estem encara donats d'alta, el sistema permet registrar a tothom de forma totalment lliure i per fer-ho hem d'utilitzar aquest enllaç que hi posa registrar-se, que ens enviarà una pàgina molt senzilla on hem d'introduir un nom d'usuari, una contrasenya que ens fa repetir i un correu electrònic. Un cop hem introduït aquestes dades, farem clic al botó d'acceptar i automàticament el sistema ens enviarà un correu electrònic a la compte de correu que li hem especificat demanant-nos que confirmem l'accés. És tan senzill com fer un clic en un link que hi ha dins d'aquest correu i automàticament ja estem validats al sistema, ja podem crear els nostres propis capítols, ja podem crear els nostres propis manuals, ja ens permetrà editar-lo directament des de la interfície que està utilitzant l'usuari i ens permetrà afegir comentaris tant en els nostres capítols com als capítols d'altres companys. D'aquesta manera podem millorar els nostres materials a través d'aportacions d'altres i millorar els materials d'altres fent-los aportacions en els seus materials.